Ah, sí, sí. Graba. Pues justo. Y el mira, zoom es este mismo. Te acabas de convertir en el cámara. Exacto. Buenas tardes. Un entrenamiento
el món del poder, el món de la ment. Així que diu, un record dels meus contes, dels meus llibres, que està dit ja que Claudineu, un narrador de la tele. A mi mai m'ha agradat l'època que he viscut i sempre he pensat en el futur, en viatges, en invents, en màquines que ningú coneixia. I uns poden conèixer i altres no. Jo soc de l'any 1860, però ara mateix no sé quin any estem. Quin any estem? Com si fa possible? 2013 és impossible. 2013. 2013 és possible estar. Y en esta vida existisse una representación. Un volcat del riu, que segons el professor Buscem, mireu bé els ulls, mireu bé un xaquet, no s'han de separar. No corregueu, no perdeu res, que tot ens farà falta. I no credeu que podria caure'ns qualsevol pedra. És cert, Hans, la pendent és tremenda. Caldrà que empreguen les cordes de seguida. Meravellós. Això és espectacular. Professor Lindero, m'he deixat caure paraules. Voldria vostè comprar el magre de portament? Però un paraigües. Per a què vol un paraigües dins d'un volcà? Mai se sap. És que em recorda la meva iaia. Però vinga, puja de ell. No tiraràs tan fort! Han d'estar-se al costat! Cuidadí, va la orillita de Hans! Vol fer el favor de tocar el paraigües? I sense vestit de ball. Professor, per què no em va dir que ens podríem banyar?
No puc confiar en vostè. Han fam, han molta fam. Esmorzem ara, professor. Molt bé, anem a esmorzar. Què anem a fer? Han de preparar. Jo un suc de taronja amb mermelada d'arrels. Som robots. Intentant fer la puerta. Una família de dinosaures feroços i salvatges que havien supervivit any tras any, dècada tras dècada i mil·lenni tras mil·lenni. El jefe de la manada de los tiranosaurus, dient Damianus Rex, era el més feroç de tots. Però este jefe estava un poc fàstic. Sempre ha sido el jefe de la terra, no tinc ganes d'eixir fora, de de trencar el pau! Trencar-me la xarxa! Quan Damianus Rex mira tu les cases. Sí, no eren tan xicotetes com semblaven. Però hi va començar a continuar baixant. I quan vam baixar, les cases eren brillant. Baixar, les cases aquelles que semblen tan xicotetes van venir enormes gratacels increïbles. Ahí estava el Damianus Rex. A les peus d'un xiquet. Pare! Pare, mire! Un dinosauri en miniatura! Maria, un dinosauri en miniatura! No com pot ser aquest dinosauri que estigui en miniatura? Pare, un poquet. Así que estem a la vora del mar, una jove i les estrelles de mar. Havia una vegada en una platja molt tranquil·la que vivia al costat d'un poble de pescadors. Vivia una escriptora. L'escriptora era molt famosa per el llenguatge que utilitzava i per les històries tan fantàstiques que escrivia. Tots els matins, l'escriptora passejava per la platja, mirava les ones, el color del mar, el sol, i s'inspirava en tota la pau que li transmetia. Per la vesprada, se n'anava a casa seva i es posava a escriure el llibre que tenia que ser la seva gran obra de la seva vida. Un dia, quan estava pel matí passejant per la platja, va veure que hi havia una noia que estava fent alguna cosa i es va acostar a veure què estava fent la xica. Hola. Per què estàs fora? No veu que la mare està baixa i avui fa molt sol. Si es queden així, s'assecaran i moriran. Però xica, no mires els retrates que partides per haver de mort. I mires les trares portades a l'arena i es moriran. Tu has de que a nuestra
Però aquesta, i tant que és important. L'escriptora se'n va anar a casa seva i no va poder escriure res en tota aquella vesprada. Al vespre se'n va anar a dormir, però no va poder dormir en tota la nit. I al dia... Ostres, quina meravella! Senyora Greta, aquesta raó porta les inicials del seu marit. Un D. S.D. No m'ho diga, quina meravella! Això vol dir que va arribar fins ací. Si és que el meu art era un artista. Hem de tractar de veure per on sortim, perquè comença a fer caloreta. Hans Carbón, Hans Sua, i Hans Sua, mal assumpte. Professor, comença a semblar una gamba a punt de bullir. Mireu, passen aquesta roda, estan les inicials de la vegada. Puntet, S.D. Aquest deu ser el camí. Però aquesta roca és impedeix passar. Hauria que posar-li pólvora i volar. Segur que la volem veure. Vostè creu que no volarem també nosaltres? Confia en mi. No sé. Vostè sap que confia en vostè totalment. Hans confia, professor. Hans no té altre remei. Vaig a posar una càrrega de pólvora per deu ser que vaig explotar. Deixa'm, en jo
veure la sort que hem tingut. Estem vius de miracle. I el monyo que porte. No sé si li trauré clarícia. Professor, podem sopar pizza? La volta al món en 80 dies, així que anem tots a sentar-se, per favor, senteu-se, i anem a gaudir de la màgia de Julio Verne. Vinga, senteu-se, xiquets, vinga. Dar la vuelta al mundo es una historia sin final. Nunca sabes cuándo acaba bien o acaba mal. Lo único importante es estar juntos y ya está. Hay muchos peligros, cosas fáciles, difíciles y gente. Mireu l'hora. Després d'aquest llarg viatge hem arribat tard. Jo, per fi, havia trobat el lladre del Sabeu qui són aquests personatges? Vaig a contar-vos com va començar aquesta història. Com es diu la història? Pues sí que ho sabeu. El 2 d'octubre de 1872, Phileas Fogg, que era un home puntual i molt estricte en tot, va anar, com tots els dies, a la mateixa hora, al Royal Club de Londres. Aquell mateix matí acabava de contractar com a ajudant al francès Passepartout, que l'acompanyaria allí on anara. Vos l'heu assabentat de... Extra, extra! Gran robatori de 50.000 lliures al Banc d'Anglaterra. Si encontreu el lladre, agafareu una gran recompensa. Extra, extra! Us heu assabentat del robatori de 50.000 lliures a la finestra del Banc d'Anglaterra sense que ningú se n'adonara? Olala! Jo penso que no agafarà el cotxe, perquè avui posa en el periòdic que la terra xicoteta pot fer la volta al món en 80 dies. Això seria possible si els horaris dels transports estigueren ben coordinats. Jo dic que sí, que jo soc molt disciplinat. Jo crec que sí. Si juga vostè la seva fortuna, me la jugo. Està vostè completament boig. No. D'ací a 80 dies veurem si tinc raó o no tinc raó. Passepartout, agafa 3 calcetins i 2 camisetes. Anem a agafar el tren en 10 minuts, que anem a fer la volta al món. A pressa, ràpid. Phileas Fogg i Passepartout agafen el tren. Però els segueix l'inspector Fix perquè sospiten que Fogg és el lladre dels diners del banc, al coincidir la descripció física del lladre amb Fogg. Fix necessita l'ordre per detindre a Fogg en Bombay, però aquesta no arriba d'Anglaterra i no té més remei que seguir el viatge amb ells.
De Bombay van anar a Calcuta en tren. Continuaren el seu viatge i passaren per la selva. S'encontren amb el sacrifici de la dona d'un ratjà i decideixen rescatar-la. Mireu, heu vist? Una xica. Van a sacrificar-la. ¡Oh, la, la, mon Dieu! ¡Ayúdanos, por favor! Ayúdenos. ¡Mira, mira usted! ¡Corre! No us preocupe, ja no està en perill, ja no està en perill. Escolta, vostè vol vindre amb nosaltres? Anem a Hong Kong. Estaria encantada perquè allí tinc tota la meva família i tinc ganes d'anar d'estudiar. Vinga, doncs vinga. S'apropen al tren. Durant el trajecte a Hong Kong, Fix intenta fer-se amic de Passepartout. ¿No troba vostè que això és molt pesat, anar darrere d'este senyor que pretén pegar la volta en 80 dies? Mon Dieu, pues usted ya sabe, pues esto de ser detective también es así. Tiene que estar persiguiendo a gente todos los días. La vida es así de dura. A l'arribada a Hong Kong, Fix emborratxa Passepartout per llevar-li els bitllets del vaixell a San Francisco. Pase, Passepartout, i farem una copeta. Pues hagámonosla, yo qué sé. Tendremos un poco que sí. No sé. Este viatge tan complicat que van a fer. ¡Hola! Este viaje va a ser un viaje muy largo. Tenemos que irnos hasta San Francisco, imagínese usted. Pero, veré. Tengo aquí los viajes, los billetes, ya no sé hablar. Los billetes que van hasta allí. A ver, échale los mares. Espera un poco, que tengo muchas sí. Fix aconsegueix que Passepartout no li doni els bitllets a Fogg i a Romy, però a ell l'embarquen en el vaixell rumb a San Francisco. Sentien el so de vaixell. Hola, mon Dieu, esto se mueve. Phileas Fogg, al adonar-se que Passepartout ha desaparegut i no es queda a temps, contraten un altre vaixell que es du a San Francisco. Allí es troben a Passepartout amb un circ i s'alegren molt de veure's. Oh, señor Fogg, monsieur. On t'havia estat? Pues mire, estaba ganando unos duros por allí por San Francisco en un circo. Es que la crisis, es que necesito dinero. Tenen una aventura amb una tribu d'indis americans. I aprofitant que els indis sius mos van atacar, vaig a contar-vos una història de sius. Els sius viuen en l'altiplà de l'oest i són grans caçadors, però sobretot el que més els agrada és caçar bisons. Però per a caçar bisons tenen que anar molt espaiuet, sense fer ni mica, ni gota, ni poc, ni gens de soroll.
El més xicotet de Sius, que li diuen Llobató, somiava ser un gran caçador, tan gran que era el més gran del món. Però per això tenia que ensenyar-se a caminar sense fer ni mica, ni gota, ni poc, ni gens de soroll. Tots els dies s'entrenava, caminava per el bosc, espaueta, xupit i clar! Sí, li havia trencat una branca. Tornava a caminar, espauet per el bosc i clar! Una pinya que li havia caigut de dalt. Caminava una altra volta tot axupit, de cada volta més axupit i catapom, tropezava una pedra. Ai, pensava, que difícil és caminar sense fer soroll. I un dia, mentre s'entrenava i anava axupit, que tot només alçava 3 pams de terra, la ploma que duia al cap se li va clavar en el nas d'un bisó. El bisó, que no s'havia adonat que estava allí, va pegar un esternut que va fer atxum! I va ser tan fort que va espantar el ramat. I un ramat de bisons corrent, pareix un terratrèmol. Pataplom. I el soroll era tan gran, que no sentien els crits de Llobató, que estava tan content, i ell quidrava Iuhu! Per què estava tan content? Perquè s'havia convertit en un dels més grans caçadors de bisons, perquè s'havia ensenyat a caminar. Com s'havia ensenyat a caminar? Sense fer ni mica, ni gota, ni poc, ni gens de soroll. I ara vosaltres, per a celebrar que Llobató s'havia convertit en un gran caçador, jo sé que sabeu tocar-li una dansa índia. Qui va tocar? Jo. Qui toca les flautes? Jo. Veniu així les agafeu. Qui toca els xilòfons? Vale. Coloquemos para comenzar la dansa india, por favor. ¿Preparats? Agafen un globus per finalitzar el viatge cap a Londres. Al baixar els personatges del globus van sonar les campanes.
gran aventura. Jo he trobat l'amor de ma vida. Això sí. Extra, extra! Han trobat el lladre del Banc d'Anglaterra! Perdona, déjame verlo. ¿Este periódico de cuándo es? ¿Es de ayer? No, és d'avui! ¿Es de hoy? Hemos llegado a tiempo. Falta un día, señor Fogg. Por favor, venga usted. Extra, extra! Este periódico, la fecha de hoy. Claro, que no. Que vámonos, que ha ganado la apuesta. Ah, que sí, corre, corre. Bon dia. Hem arribat a temps. Vull dir-nos que heu guanyat la Bon. Phileas Fogg guanyà l'aposta perquè s'adonà que havia viatjat cap a l'est i estalviaren d'aquesta manera un dia en el viatge per l'ús horari. Fogg i Ronny es casaren i foren feliços. I nosaltres, per celebrar-ho, anem al seu convit. Anem a Samos tranquil·lament i seguim els nois que us diran al Senyor Julio! Quina crida? Senyor Julio! Sí, sí. Jo el cride. Sap vostè que aquell submarí que va imaginar es va convertir en una realitat? No em diga, lo del Nautilus va tirar endavant. Sí, com jo li he dit. I l'han utilitzat per a moltes coses. Per a investigar el fons marí, també per a arreglar els vaixells, però desafortunadament li he de dir que per al que més s'ha utilitzat ha sigut per a les guerres. Com que per les guerres? La humanitat encara no ha pogut superar els conflictes. Aixina és. Quina decepció. Però no s'entristisca, no s'apene que avui és una nit d'alegria. Anem a animar-nos en la cançoneta d'aquell? Anem a ballar! Sí, sí, Vinga! oui, oui. Vinga! Animem-nos! Ole!
realitat. A veure, vosaltres sabeu, xiquets, on vaig néixer jo? Sí! No. Jo vaig néixer en la Índia. Soc un príncep indi. Mon pare era un rajab i jo, el meu nom de veritat, li diuen Dakar. Als 10 anys me van enviar a estudiar a Europa. Estudis científics, literatura i artística, sabeu? Perquè a mi m'agrada molt la plàstica. A vosaltres us agrada la plàstica? Sí! Aquí hay xiquets que les agrada molt la plàstica perquè hi ha una mestra que no fa exàmens. És veritat? Sí! Bueno, pues després, quan vaig tornar d'Europa, sabeu què va passar? Por la Índia estava invadida pels anglesos, jo estava en contra d'ells, i quan van assassinar a la meva esposa i a la meva filla, en un grapat d'homes que em van seguir, es van fugir de la Índia i ens van anar a una illa del Pacífic. Allí és on vaig construir el submarino, el Nautilus, i on em vaig canviar el nom. Ja no era Dakar, sinó era Nemo. I em vaig dedicar a poder agarrar tots els tresors que n'hi havia en el fons marí i vaig aconseguir una colossal fortuna, però no penseu que me la quedava per a mi. La repartia entre els pobles més pobres del món. I els meus homes i jo ens alimentaven de tots els peixos del fons del mar. No eixíem a la superfície només que per agafar l'oxigen que necessitava el nostre vaixell. Sí, cap allà. Que freda està l'aigua, Com es feia això? Insensates, que esteu dient? Ese home és Narcís Monturiol. Este home és de Figueres, Girona, dels Països Catalans. Així està. Este home va fer de l'Ictineu un submarí per a fins científics. És que no vos entereu? Vinga, estudiem la seva història, ara sí que me'n vaig. Adéu, xiquets! Adéu! Vinga, adéu, que alenda. Tenemos carácter que no tenemos. Vinga. Va morir què diu, no? Però no diuen que el mes trigar els diaris no està bé, o els diaris des de mes? No? Doncs bé. Vinga. Avui però sí. Hi ha moltes coses que llegir. 10 de setembre. Estimar diari. Avui és un dia molt trist per a mi. Mentre pintava un quadre a la platja, he pogut presenciar com treien quasi que no podem ni mirar. A més, ens cansem molt fent funcionar la nau, ja que hem de pedalejar com si fos una bicicleta. Seguirem treballant per veure com podem millorar-ho. Que interessant, ho aconseguirà? Vinga, avancem un poc més. 12 de setembre de 1859. Avui ha sigut un gran dia per a mi. L'Igneu ha fet el seu primer viatge i ha navegat submergit completament durant 2 hores i 20 minuts. Ha sigut un gran èxit que va donar forces per construir Ictineu 2. Que bé! Doncs mira, ja saben una cosa més, que Narcís Monturiol va inventar el primer submarí i que li va posar Ictineu i va complir el somni de Julio Verne, que havia imaginat.
S'escolta algo per ahí? Què s'escolta? No escolta algo! Estimats nens i nenes, soc Narcís Montolió i m'agradaria que coneguéssiu el meu millor invent, el submarí. Però este peixet parlava. Home, bon home, per favor, no em facis mal. Tira'm una altra vegada la mà. Per favor, tira'm una altra vegada la mà. Jo et concediré un desig. I l'home va dir, jo no necessito res, jo sóc feliç amb la meva dona en ma casa. Jo te tornaré a la mà, no fa falta que em dones res. L'home, que era una molt bona persona, Espaiet va deixar que el peixet se n'anara a la mà. Quan tornàs a casa, la seua dona estava en un safareig, rentant la roba, un safareig mig trencat, i la li va dir, diu, saps el que m'ha passat? Què t'ha passat? Pues que estava pescant i he pescat un peixet dorat. I parlava. Que parlava el peix dorat? Sí. I saps què m'ha dit? Que si el deixava tirar a la mar i concediria un desig. Que t'ha dit això i jo aquí rentant la roba en un safareig trencat? Però home, eres un batxoca. Però per què em dius això? Que no torna una altra vegada a la mar i li dius al peixet que em doni un safareig nou per a poder rentar la roba tots els dies. Però home, com era tan bo, es torna a la mar. Comença peixet dorat. Vine, posa-te de cara a mi i d'esquena a la mar. El peixet dorat, sí, i li va dir, què vols? Que la meua dona diu que per què, ja que m'has dit lo del desig, que per què no un safareig, que no estiga trencat, i així la pot rentar la roba sense que se visca l'aire. Això pare, estava fort de patir fam. Deixeu-vos amb ell. Així és, per això he fet que arribeu fins a mi per donar-vos aquest coure amb monedes i joies per tal que les repartiu entre les persones més necessitades quan aconseguiu així fàcil. Pobre Nemo, amor, descansa en pau. Ràpid! Fugim d'així! El volcà s'ha punt explotar!
xicot pas per a mi, però un gran pas per a la humanitat. Sí, l'home a la lluna, i gràcies a la seva inspiració. Com és possible això? La humanitat va arribar a la lluna molt abans del que vostès podeu imaginar. A l'any 1998, l'home va arribar a la lluna, gràcies al seu llibre. Primer em presentaré. El meu nom és Jules Verne, francès i escriptor. I jo, Neil Armstrong, el comandant dels Estats Units. Un plaer. Escolta, la humanitat, com abans he dit, va arribar a la Lluna en 1969. Va arribar gràcies al seu llibre. Una gran idea. ¿Y ha vida fora? Com són els marcians? I els selenites són monstruosos? No, lamentablement no hi ha vida a aquests cossos celestials. Oh, quina decepció. Jo sempre he pensat que n'hi havia vida fora de la Terra. Tot és possible, però vostè pot veure selenites. Sí? És possible això una altra vegada? Sí. Mire, vinga així, gràcies al cinema. El cinema, la màgia, el poder de la imaginació. El cinema ha sigut un gran invent i és la tècnica de projectar fotogrames de manera ràpida i successiva, creant la impressió de moviment. La van crear els germans Lumière. Els germans Lumière francesos, no? Of course. Oh, els rotllos, la llum, la imatge, que fantàstic invent. I no sap més, el director Georges Méliès va tindre la gran idea de dur la seva obra mestra de la Terra a la Lluna al cinema, fent la primera pel·lícula de ciència-ficció de la història, recordada. Georges Méliès, francès, no? Yes, yes, yes. Disculpe, señor Armstrong, es que como está vingut así en la bandereta dels Estats Units i al meu francès jo tenc que defensar la France. Touché, senyor Verne, touché. Vol veure la seva obra mestra? Per suposat. És curteta, amb uns efectes especials artesanals, però d'un valor incalculable, perquè avui en dia és un referent de comunicació arreu del món. Sap per què? Perquè es va crear en l'any 1902. En l'any 1902 té més de 100 anys, la pel·lícula. Pues anem a veure-la, perquè no la vegem. Endavant. Dit i fet. Ladies and gentlemen, amb tots vostès, del director Georges Méliès, la seva obra mestra, de la Terra a la Lluna. De la Terra a la Lluna, un poquet darrere i anem a veure-la. Un fort aplaudiment als mestres que han col·laborat.